esta vida hemos reído. Contigo al otro mundo voy a tientas rumbo a lo desconocido. Contigo. A la plaça Mercat d'Olot ja es comencen a preparar per al nou mercat provisional que es situarà al passeig d'en Blai, on hi havia l'antic edifici de Can Gelada. Està previst que la nova plaça entri en funcionament la tardor del 2014. Jordi Vilarrasa ha explicat les millores que obtindran amb aquest nou projecte. Home, penso que primer tot un canvi d'imatge que serà impressionant, una imatge doncs, molt comercial, una imatge doncs, molt maco, no? Que serà molt atractiva doncs, que la gent doncs, pugui entrar, comprar, passejar, vull dir, que un mercat doncs, de molta vida, no? A la ciutat. Després doncs, també doncs, que hi haurà tota una planta doncs, de placers, d'aquest producte de proximitat que sempre treballem, d'aquest producte de productors directes, i després doncs, també a la planta de sota hi haurà una planta d'un supermercat, una gran superfície, doncs, que la gent també cada dia més doncs, volem fer la compra tot allà mateix. No? El traspàs no serà senzill i caldrà tancar la plaça uns dies perquè puguin traslladar tot el material necessari i establir-se amb totes les mesures de seguretat i qualitat en aquesta nova plaça provisional. Carles Riera, el placer més jove, valora molt positivament que dissenyadors els estiguin ajudant amb la nova parada del mercat provisional, ja que requereix molta feina i no tenen massa temps per poder-s'hi dedicar. Porta molta feina, hi ha moltes coses a fer, és provisional la plaça, però en el fons no deixa de ser que han de ser puestos i parades que han de tenir una qualitat, hi ha d'haver-hi un sentit, vull dir, estàs venent, hi ha d'haver-hi un atractiu visual. Aleshores hi ha molta feina i val la pena que hi hagi gent professional que es dedica a fer això, que ens ajudi i ens guiï una mica, perquè nosaltres en el fons sabem molt bé vendre el producte, peix, carn, el que sigui, però no sabem dissenyar i aleshores ens és molt interessant comptar amb l'ajuda de professionals. L'ambient a la plaça Mercat és d'il·lusió i de moltes ganes d'encarar aquest nou projecte, ja que està previst augmentar notòriament l'afluència a la plaça amb el nou Mercadona que s'hi instal·larà. I ens interessa que vingui gent, que entri, un cop sigui dins, nosaltres ja és feina nostra encarregar-nos que ells estiguin contents, que notin que hi ha un servei perfecte, que la qualitat de la carn i del producte i del peix i de la verdura és la millor, i això és el que ens interessa, que la gent entri per després nosaltres poder treballar. Però el problema és aquest, que amb la infraestructura que tenim ara ens costa molt atraure la gent a que entri, i això és una de les coses que la plaça nova, la definitiva, ens irà molt bé, perquè ja des de l'exterior serà algo molt visual, molt atractiu, que et dirà, entra'm, vine'm a veure, saps? Així doncs, només resta l'espera de saber exactament quan es començarà a dur a terme el trasllat del mercat provisional per iniciar doncs aquest gran projecte de la nova plaça Mercat d'Olot que beneficiarà tant a placers com a ciutadans. Tómate la última ya y abrázate a la tempestad conmigo. Y no tengamos miedo porque amor en esta vida hemos reído. Contigo al otro mundo voy a tientas rumbo a lo desconocido. Contigo.